Hola, avui volem fer una cosa una mica diferent. Volem fer una comparativa real amb un cotxe, aviam quina diferència tenim entre anar pel camí que ens fan fer forçosament el col·loquialisme i el camí lògic que tindríem si anéssim pel carrer Sant Adrià rectes, com s'ha anat tota la vida. Hem fet un recorregut mitjà, o sigui, des del centre comercial La Maquinista fins al carrer Otger, que hi ha allà uns pàrquings. A veure, hem accelerat una mica les imatges, perquè sé que us agrada veure córrer, però el cotxe no ha corregut mai més del que té que córrer. Perquè ho hem accelerat perquè no s'acabi mai. Aquí passem el pont, parlant de no acabar-se mai, que no s'acaba mai. No sé per què hem de fer aquesta curva. A la dreta podeu veure que està ple de merda, diguem-ho tot. I ara ens en anem una miqueta més cap allà i començarem la comparativa en si. Oi? Que és que tindrem la pantalla de l'esquerra, hi haurà el camí que s'hauria de fer, el camí lògic, i en la pantalla de la dreta tindrem el camí que ens fan fer. Doncs comencem a fer la comparativa. Apa, anem cap allà. Recordeu això de les dues pantalles, que no, si no ens tornaríem una mica bogets. Doncs anem cap allà. Ara anem a entrar per el que és carrer del Segre, oi? En l'altre cantó seguim veient la pantalla del carrer Sant Adrià. I a dalt posa per on anem anant. Ara aquí ja anem, el que és ja anirem a la plaça Orfila i el passeig de Torres i Bages, que, com podem veure en la pantalla de la dreta, estem passant ara per aquí. Aquí veiem l'església de Sant Andreu i tot això. I la plaça Orfila, la plaça del Sot des Paletes i tot això que tenim ja per aquí. Aquí, per tot el que ens diuen moltes vegades, que allà al carrer Sant Adrià hi ha col·legis, aquí tenim una plaça que juguen els nens. No crec que els preocupin aquests nens. Bé, aquí hem arribat per un cantó, ja haguéssim arribat en el carrer Otger. I ara aquí tota aquesta volteta que hem d'anar fent és de més a més. Anem pel carrer Joan Torres, que es veu que els veïns de Joan Torres això del trànsit els agrada, perquè els hi desvien tot el trànsit per aquí, com podem veure. Aquí, tot que a aquesta hora no hi ha trànsit, hi havia molt trànsit, perquè tot té que anar per aquí. Agafem ja el que és carrer Gran de Sant Andreu, passant pel carrer Agustí Milà, que va ser una altra fita que volien tallar. I ara passarem per davant del carrer Servet, que està girat malament, que no serveix per res, perquè els ocupes que manen no volen trànsit, no volen ser molestats i volen estar allà a mar de contents. Podem veure el carrer Gran de Sant Andreu, que aquí hi ha molts supermercats que no es pot parar el camió mai. I això fa que cada vegada hi ha més botigues tancades. Com aquí, qualsevol para un vehicle. Aquí en totes aquestes botes als costats. Passem per la plaça del Comerç, més de lo mateix. Aquí no hi ha, com passi guàrdia, que està a la vorera i fotrà una garrotada que el deixarà cego. I podem veure cada vegada més botigues tancades. I aquí ja anirem arribant cap a el que és l'altre cantó del carrer Sant Adrià, maleït que no volen ells, perquè és el seu bastió del tancament Colauero. Doncs anem cap aquí. Aquí a la dreta, atenció, que aquí hi ha ocupes que manen molt, però molt. Ja anem cap aquí. Això és carrer Sant Adrià, a l'altre cantó, després de fer tota la volta mig Sant Andreu.
I aquí ja estem arribant a lo que és el nostre fi, el carrer d'Otger. Ha sigut un experiment, una comparativa. En farem algun altre, si us agrada. I ja sabeu, mireu el codi QR, que és molt interessant. Hola. Avui aquest modest vídeo que domino jo és perquè veieu una comparativa que hem fet de fer un viatge, pot ser estàndard, que hem anat des de la Maquinista al centre comercial fins que hem arribat aquí al carrer Otger. És un camí curt, encara que nosaltres hem accelerat una mica la imatge, com us diem en el vídeo, perquè no sigui tan llarg, i es veu les dues maneres d'anar-hi. La manera normal, la manera de les persones, la manera que s'hauria d'anar, si es vol ser sostenible i totes aquestes històries, consumint el menys combustible, estar en el cotxe menys temps al carrer, i el sistema que els de l'Àgora i tota aquesta gent colauera de l'Ajuntament ens volen fer fent voltes dient que això és sostenible i ens donen una mica d'excuses. Quan anem en els puestos que ens expliquen les coses, ens diuen que això està tot atado i bien atado. Això deien ser una biblioteca, també. Bé, llavors, si aquests vídeos modestos que nosaltres fem us agraden, aquí teniu un codi QR que us podeu descarregar i podreu entrar en el Facebook, que és on us envia directament, o bé per qualsevol xarxa social, o també inclús pel YouTube, com Sant Andreu Parla News. Moltes gràcies i ja sabeu que els responsables sempre som aquests d'aquí.